poble del Camp de Túria s'han fixat els governants per a reinstal·lar i una base de l'OTAN. Americans estan darrere i han donat el vistiplau per a muntar una base militar. Jo em pregunto si fa falta per a la seguretat nacional fer de veterà una despensa nuclear. I què faig jo si sóc un poble del voltant? El dia que esclati açò no queda ni la punta or, però que s'han cregut i és que són els de rebut. I és que hi ha molts interessos i molts es beneficiaran, i per 4 duros i ens anem a hipotecar. I si diuen que és tan bo aquest projecte militar, i per què no se ho instal·len en les xales dels governants? I és que això és cosa sèria, sèria de veritat, que el futur dels nostres fills se l'estem ajugant.